Avui, com a primer dia, dilluns, en aquesta recollida que se fa en el poble de Son Servera a través de Son Servera Solidari per enviar a la gent que va passar tan malament i va estar passant de València. Pel, com varen partir per fer això? Pues, no ho sé, xerrant amb una iniciativa que hi havien de ser, que això és Espanya i que això, Sant Servera Solidari, hi havia de ser. I entre tots, en un dia, varen dir, pues, ja. I dissabte ho varen decidir i han tingut una gran sort, que el primer que cercàvem era un local, i Narano tot d'una va dir sí. I estem molt contents, però molt. I després el dia ha començat molt bé. Ha començat, pues, quan ja no m'ho esperava tampoc. Han de dir que abans de les 10 la gent ja esperava de fora per deixar coses. Sí, sí. Abans de les 10 ja hi havia gent, han arribat a les 10 menys quart i ja hi havia furgonetes que esperaven per buidar. Ens han duit molta roba, ens han duit menjar, medicina, per als animals, aigua. Ara esperen que tot pugui arribar a bon terme, si no podem ajudar a molt, ajudem a un carrer, a dues persones, el que se pugui. Sant Servera Solidari, estirar tot el temps que sigui necessari. I hem de dir que han sentit també comentaris que sempre ajudam a de fora. Sí. I també han sentit, tenim un comentari a jo personalment i a tots, que sempre donem a de fora. Això és ben mentida. Nosaltres a Sant Servera estem ajudant tant amb alquilers, llum, aigua, tot el que sigui menjar en el del poble. I el que li passa és que guardam l'intimitat de les persones. Sí, el que passa és que nosaltres no deim en equivocat ni ho podem ni ho volem dir. Però, clar, el que ha sonat és que el sopar tota la vida s'ha fet perquè nosaltres tenim la part missionera, però tot el més després del sopar queda a Mallorca. I tota la roba que mos duis a través de l'any també se'n va a Càritas. I que estem molt agraïts, però que aquests comentaris són mentides. I mos fan mal. Sí, mos fa molt de mal. Jo que no estic molt bé, més que les altres. Bueno, doncs gràcies. Gràcies a vosaltres, que pugueu ajudar molt d'anys, no sé què t'hem de dir. Sí, no, que mos puguin ajudar molta d'estona, perquè nosaltres sense l'ajuda de la gent tampoc no ho faríem. No. Per lo que sempre dèiem, Sant Servera Solidari són tots. Sí, clar, Sant Servera Solidari són tots. Quan dèiem, la fam no té color ni religió, la fam és fam, i hem d'ajudar allà on és, i ara som a València. I vos, que aquí estem, en aquest local que tan gentilment mos ha deixat estar durant tota aquesta setmana, a Muebles Arano. La família aquesta també li podem dir que moltes gràcies. Dir-vos que tenim, per xarxes també ho podreu veure, la recollida del material, de les coses, comença avui i durant tota la setmana, de dilluns a divendres, cada dia de les 4 a les 6:30 aquí estarem. I avui, i dilluns i dimecres, també és de matins de 10 a 12, que podeu dur tot el que sigui, perquè tot és molt ben rebut. A més, hem de pensar també una cosa, pensar molt en la roba i pensar en coses de primera necessitat, però també hi ha coses de primera necessitat que si no has tingut gent major que té valor millor no te'n recordes. I és que també hi ha gent major, no només els nins necessiten penyals, sinó també se necessiten penyals d'adults. I qualcú a casa seva ha pogut tenir qualque persona major i pot tenir que li faci que les hagin sobrat o el que sigui i no sàpiga què ha de fer amb ells. Les podeu dur perquè allà també hi ha gent major que en necessitarà. Moltes gràcies a tots.